Ara veureu el resultat del trencapoemes de closques, que és un joc que vam fer amb els alumnes de l'Institut Alsina. Ells escrivien uns poemes i jo feia un centó a partir dels seus poemes. És a dir, agafava un vers de cada un i construïa un poema a partir d'aquests versos. El resultat és, si més no, curiós. En això de l'amor, l'escorpí no té gaire bona fama. Podria ser un personatge de revista. Amb força trepitja la terra. Empaita la perfecció. Com una cabra al penya-segat. Serà conegut. Per les oïdes de tothom. I ja? No, esclar que no. A vegades l'aire té aromes. Que no puc perdre. Així que agafo un llibre. M'encanta menjar carmels. En el pergamí de l'eternitat. Mai ho sabràs tot, ni ho viuràs tot. Si no, un pensament infinit. Mentre escric aquesta romança. Alguns arbres s'han vestit. S'esvaja el fred. I els ocells canten. Els erms de la meva memòria. Matinades parlant a la vora del riu. A poc, gota a gota. Obre la porta de l'aigua. Una onada gegant s'acosta. Freda com l'aigua a l'hivern. És un constant foc gelat. Totes marges pertanyen. Però callem. Posarem un ànec al forn. Però tinguem-nos vigilats.